Probablement el mar i els arbres del Passeig de Sant Feliu, una natura urbana, van proporcionar a Josep Amat el tema per poder aplicar les pinzellades soltes on agrupar els colors purs, que a distància espornegen en l'ull de qui els contempla. Els diàlegs entre escena de platja de Podhast i Balandres d'Amat parteixen de la coincidència temàtica, l'ús social de la platja i la influència de l'impressionisme en la percepció de l'atmosfera. Però aquest vincle amb l'impressionisme dona lloc a una divergència plàstica en la manera com cada artista tracta la llum. Podhast empra pinzellades de blanc per il·luminar l'escena, que fins i tot podríem relacionar amb Sorolla. En canvi, el blanc d'Amat, aplicat a les veles dels vaixells, construeix la perspectiva i dona profunditat a una composició que altrament seria plana. Josep Amat dialoga amb l'impressionisme. Espai Carmen Thyssen de Sant Feliu de Guíxols. espaicarmenthyssen.com